Bé, molt bon dia a totes i a tots. Em presentaré breument. Jo sóc infermera, treballo a l'equip d'atenció primària de la Sagrera de Barcelona i tinc l'honor i el plaer de coordinar juntament amb la Núria Fabrelles el grup de treball de salut mental a l'atenció primària. Formo part també de l'equip de docents, de professionals que dinamitzem la formació de persones que condueixen grups psicoeducatius a tot el territori. I bé, en primer lloc, els agraïments. Jo necessito fer agraïments, sobretot a les persones que esteu aquí a la sala, per l'esforç que heu hagut de fer vosaltres i els CAPs en reorganitzar agendes. Jo sé que en aquests moments és molt complicat. Gràcies a les infermeres, metges i treballadors socials que dinamitzeu els grups psicoeducatius, això significa un esforç, ja ho conec. Gràcies als professionals de les unitats de salut mental que esteu avui aquí. Alguns ja sé que no han pogut venir perquè ja s'està celebrant el Congrés Nacional de Psiquiatria, Oviedo, i sé que alguns s'han disculpat perquè estaven allà, però els que esteu aquí, benvinguts. I gràcies, com no, als professionals d'aquest grup tècnic de salut mental a l'atenció primària, molts d'ells estan aquí de ponents. Però jo vull fer esment especial a la Núria Fabrelles, que fins ara ha estat cocoordinadora i que ara se'ns han anat a la Universitat de Barcelona com a professora titular, però que jo confio que continuï col·laborant i participant en el grup. També veig des d'aquí a la Montserrat Figuerola, que ha estat directora d'Afers Assistencials de l'Institut Català de la Salut fins fa un temps, i que també jo haig de dir que gràcies a aquestes persones que han facilitat i han dinamitzat la tasca que això sigui possible, jo li vull donar el meu agraïment també. Els ponents, com no, els ponents que no són del grup, que també estan aquí, i els responsables de la institució de l'Institut Català de la Salut i els seus col·laboradors, i especialment també la Vanessa Pomés, que és la responsable de protocol i relacions institucionals, que ens ha donat molt de suport durant tot aquest temps. Jo vull felicitar-la també. Passats els agraïments, que jo necessitava dir-ho, en segon lloc vull... Jo em pregunto per què som aquí, no? Bueno, doncs, a l'Institut Català de la Salut i des del grup de treball de salut mental a l'atenció primària volem compartir i intercanviar experiències que s'estan duent a terme a tot el territori de Catalunya. Des de fa molts anys, però des de fa 5 anys que es va constituir el grup, hem intentat coordinar i recollir totes aquestes experiències per tal de que es puguin conèixer en altres territoris i a vegades doncs, aprofitar-les i implementar-les si cal. El grup tècnic voldríem que aquesta jornada signifiqués un estímul i una motivació per continuar amb el treball que estem fent sobre salut mental a l'atenció primària, però també obrir noves finestres a intervencions principalment preventives i de promoció de la salut mental que avui es presentaran aquí. Tot això no seria possible sense la formació dels professionals, sense la formació i les activitats de recerca per tal de ser més resolutius. Sense això no podríem tirar endavant. Jo estic convençuda que és tanta la transversalitat de la salut mental en diferents situacions de la nostra història de vida que cal prestar-hi atenció i, com deia el Félix Castillo, fent una mirada apreciativa. Hem de fer aquesta mirada apreciativa per tirar endavant, no? Tant a nivell personal com professional. I des de la meva experiència, jo això dels temes de salut mental, dels grups psicoeducatius, etc., m'han ensenyat que des de la meva experiència és des d'on parlo millor. Estic aprenent que en uns moments en què la nostra societat
vivim canvis, incerteses, hem de tibar de la nostra resiliència. És una paraula que em va encantar. La Isabel Moya, en la formació que feia, l'explicava sovint. Jo ja m'havia sonat una miqueta, no? Però és aquesta capacitat de readaptar-nos contínuament malgrat les adversitats. I, com ja ha dit abans el conferenciant, hi ha moltes eines per fer-ho i per treballar-ho. Per tant, us convido des d'aquí a que en cada un dels vostres equips poseu en marxa aquesta... I vull acabar, abans de presentar els ponents de la taula, amb una frase del doctor Moisès Brogi, que diu que el tracte forma part del tractament. I amb això m'agradaria que, a part de tot, us n'anéssiu cap a casa després de la jornada. Molt bé, doncs ara començarem.